A pesar que el Partit Popular i el govern valencià en este ERO brutal durant l'últim any ha causat molt de dolor entre els treballadors, encara un any després, gràcies a la unitat i a la lluita que hem mantingut en el carrer i en els tribunals, continuem amb l'esperança intacta de poder revertir esta barbaritat que s'ha fet contra el conjunt de la radiotelevisió valenciana i el conjunt de tota la societat valenciana i aconseguir que els tribunals facin enrere este ERO, el tomben i puguem recuperar una radiotelevisió valenciana pública en valencià de qualitat per a tots els ciutadans.